en una situació igual, és terrible. Tot just estava mantenint una conversa. La pobra dona està destrossada. Lògic, menys mal que no l'he vist. I a més, assabentar-se'n així. Ja. I diu que van ser els dos avis? Dos. Pobrets. I a més, en un dia d'excursió. Sí, tenien 90 anys ja, vull dir que ja podrien s'hi tocava. Tot i així no és forma de morir. No es van donar compte. Despenyats. Tot va passar. No es van donar ni compte. Va ser mort. Els dos avis. En fi, vostè volia parlar amb la referència? Sí. Era per parlar de l'assumpte del senyor Vilallaga. No sabem si és de Vilafranca o de Vilanova. Mira. El senyor assegura que l'hospital tenia l'adreça equivocada. Segurament, sí. Doncs no. Quan he arribat a la comissaria, hi havia una trucada de Vilanova per informar-me d'una denúncia de la desaparició del senyor Vilallaga. Sí? Sí. Al carrer Unió número 47. Mira, quina casualitat. A Vilanova. I aquesta és exactament l'adreça que tenien a l'hospital. Increïble. Per tant, em podria dir on està el senyor Vilallaga? Treballant, suposo. Fent el taxi? Sí, fent el taxi. Doncs en aquest cas aniré a Vilanova. A Vilanova? Sí. A l'altra casa? A visitar l'altre senyor Vilallaga. Vol dir que val la pena anar fins allà? No em suposa cap molèstia. Però està fora de la seva jurisdicció. És simplement una visita social. No pas oficial. Per cert, senyor Gran. Sí. Sap què significa la paraula còmplice? M'ho imagino. Me n'alegro. Tapa, mira que per aquí. Tapa. Joan, agafa el telèfon. Joan, que sóc jo. Sí. Joan, que sóc jo. Què cony vols, ara? Ja estàs de mala llei. És que anàvem a fotre'ns al llit. I no, ja es pot acabar el món que tot el teu, No diguis bestieses. Què et passa? En Tutusaus no ve cap a casa teva. Que en Tutusaus ve cap aquí? Sí. I qui és en Tutusaus? El Poli, que va passar amb tu tota la nit. I dius que ve cap aquí? Sí. I la Maria donant voltes pels carrers com una boja buscant-te. Gràcies per avisar-me. Si trobo algú que necessiti tants pebrots, ja us posaré en contacte. Quasi res, tu. Joan? 2 dones de pebrots. Una altra cap a casa. No et preocupis, que ja no es molestarà més. Joan, escolta't, Joan. I ara, fins altres dies. No. Ho decidirem per postres. Sortirem de casa? Per què no? Sí, per què no? Anirem a un bon restaurant, ens prendrem la nostra ampolla de cava i després a passar la tarda en Gisset. Jo ja estic preparada per demà. No, ho deixarem per postres. Carinyo!
Soc el pagès! Escolti, dubto molt que el meu marit pugui ajudar-lo. Ja en tenim de pebrots aquí. Però és que ara són pataques! Tampoc volem patates. O que són pataques carabeques. No m'importa de qui siguin. El meu marit no necessita més patates, ni sobres. Està molt agraït per haver-nos anat aquest matí. Sí. Però ara està molt ocupat. Sí, però és que jo vull parlar amb ell 2 minutets. A la pressa, vesteix-te. Què faig aquest pesat? Escolti, que l'he escoltat, Que ha tornat a trucar. Va, vesteix-te, de pressa. Escolti, senyor gran, li prego que no em torni a trucar. Joan, que em preocupa la Maria. La Maria? Què li passa a la Maria? Ah, sí, la Maria, sí. La seva vaca asturiana. Sí, ja me'n recordo, ja. Vaca asturiana. De pressa. Escolta, estic intentant sortir d'aquí abans d'arribar al caporal Tutosau. És que em preocupa molt la A mi Maria. em preocupa tot. És que ha anat a la comissaria de Vilafranca a preguntar per tu. I què vols que hi faci? I jo què vols que hi faci? Què vols que hi faci? Sí. Les vaques són molt complicades de munyir. Escolta. Què li passa ara? D'acord, les vaques. D'acord, les vaques, les boges. La grip dels porcs, la dels pollastres. I la de la policia, que quan el pollastre que es liarà quan vagin a la comissaria de Vilanova preguntant per el Vilalllarga de Vilafranca. Sí, ja. La pobra vaca es veuria atrapada entre els dos toros, oi? Ja. Escolti, vinc cap aquí i veurem tot el tema en profunditat. De tota manera, tot el que vostè pugui fer per allunyar la vaca dels toros, faci-ho. D'acord, faré el que podré. Vaig a buscar la vaca. Dic la Maria. Gràcies. I no perdi de vista el toro. Què passa? Ai, que ve el toro! No. Què dic? Oh, pobre home, quin problema. Resulta que tots els sementals estan aplitant la pobra vaca asturiana. En fi, anirem al bon restaurant, ens prendrem la nostra collada i després les postres. Què passa? Ding-dong! Què passa? Un altre cop la policia! Un altre cop? Maria! Taxista s'enfronta a 2 malfactors? Maria! M'hi has trobat per casualitat. Si vols tomar, Joan. No et preocupis, passa. Fa molt que viviu aquí. 2 dies, però estàs a marxa tot el cap de setmana. Jo he aprofitat per dormir els amics i unes amigues per veure el piset. Ja ho entenc. No pateixis. Casa meva és casa teva. Doncs et presentaré el Manel, que és una miqueta tímid i s'ha quedat a la porta. Entra, Manel! Hola. Hola, Manel. Passa. Ara us porto sucre per l'aigua de València. Suposo que no porta alcohol, oi? Sí que no porta, perquè és aigua, amb sucre i suc de taronja valencians. Quin pis més maco! Necessiteu alguna cosa més? Sí, tia. Ja ho veig. Però d'això no en tinc. I les que us podria proposar estan una mica granades per vosaltres. Si ve massa xivarra aquesta nit, digui'm, Joan. Per mi podeu fer el que vulgueu. Tots hem estat joves. No ho posis tan fàcil perquè encara convidarem. Encara més m'hi venia. Espereu un moment. Maria! Quina tia més encuidada. I no està gens malament. Calla, que sentirà. Maria, que ets aquí? No voleu pas un tros de procés de xocolata? Sí, gràcies.